Les mates de l'Estany de l'Albufera. El terme mates fa referència a la denominació popular amb què són conegudes les illes i les vores de l'Estany de l'Albufera, colonitzades per denses formacions de vegetació aquàtica. De les 2.100 hectàrees que té l'Estany, més de 200 corresponen a les mates. La pèrdua de la qualitat de l'aigua de l'Albufera va provocar que tota la vegetació aquàtica que creixia per l'Estany desapareguera. Esta vegetació exercia un efecte protector a les vores de les illes davant l'onatge dels temporals. Ara, sense vegetació que frene la força de les ones espentades pel vent, les mates estan exposades als colps de l'aigua que les desarrela, soscava i trenca amb gran facilitat. En les últimes dècades, la superfície de les mates de l'Estany s'ha reduït en un 20%. No obstant això, a pesar de la seva escassa extensió, les mates estan considerades com a àrees de reserva, ja que exerceixen un paper de primer ordre com a hàbitat d'espècies botàniques de gran singularitat, com ara el senill, la bova i la trencadalla, i com a zona de nidificació, refugi i alimentació de la majoria d'aus presents al parc natural.